S'hi pot fer vida? S'hi pot fer vida, però hi ha totes les opcions, diguéssim. Hi ha des de persones que agafen una furgoneta petita, tipus furgoneta de transport, i es fan un llit, una taula, una petita nevera portàtil, que seria el camper més bàsic per entendre'ns, fins a persones que ja passem a vehicles que fan 6 metres i mig de llarg, i llavors ja tenim els seus banys amb dutxa, un llit doble, fins i tot amb lliteres, formats familiars per 4 persones. Realment podem anar des de lo més petit fins a lo més gran sense arribar mai al segment de l'autocaravana, que té evidentment més confort. És molt car camperitzar-se una furgona? Una mica el mateix, no? Clar, hi ha gent que s'ho fan ells i per tant és una mica els costos que tinguin dels materials, més les seves habilitats. Si anem a una empresa especialitzada, una camperització bàsica, allò de dir un llit, una calefacció, una il·luminació, podríem parlar entre 4 i 5.000 euros, fins a un carrossat complet ja amb el seu bany i tot, cap a uns 30.000 euros. Vehicle a part, evidentment, el vehicle ja l'has de posar tu. Sí, aquí estem parlant del que costa el que nosaltres en diem el carrossat, la transformació del vehicle, de convertir-lo d'un turisme o un furgó a una vivenda, un turisme-vivenda, no?